que presenta l'informe i que defensa l'informe prop dels estats membres de les Nacions Unides. No el veia. Doncs gràcies, senyor president, gràcies, ministra, i a tot l'equip per la presentació de l'informe, que jo crec que per ser la primera vegada ha quedat palès de la feina que es fa al Ministeri. I la meva pregunta ve una mica per aquí. Amb tots els projectes que hi ha, no sé si l'estructura que té actualment el Ministeri és suficient per fer el seguiment de totes aquestes tasques i sobretot tenint en compte l'Agenda 2030 i l'aplicació d'aquesta, si l'estructura actual permet arribar-hi i bé, i què s'està fent també per l'aplicació de l'agenda. Gràcies. A nivell de recursos, jo sempre dic que els recursos que tenim al Ministeri d'Exteriors no són suficients en relació a tota la tasca i totes les missions que se'ns encomana finalment des de govern i finalment el Ministeri d'Afers Exteriors és el que dibuixa conjuntament amb els altres ministeris, perquè sols no ho fem, dibuixem la política exterior d'Andorra i per tant, com heu pogut veure, fem part de nombrosos organismes internacionals, les relacions bilaterals també amb els països s'han de treballar i mantenir perquè al final és molt important la relació i el contacte regular que puguem tenir amb els països, amb els nostres interlocutors. Per tant, ben entès que els que som, com us deia, som 70 persones, potser la xifra sembla molt elevada, però d'aquestes 70 persones hem de treure també les persones que tenen potser l'estatus d'administratiu o que no són pròpiament diplomàtics. Per tant, al Ministeri la veritat és que hem de dur a terme una sèrie de projectes amb pocs recursos, però intentem de fer-ho de la millor manera que podem. Aquest any, per exemple, 2019, justament ara hem tret 4 noves places de diplomàtics que puguin integrar l'equip del Ministeri d'Afers Exteriors com més aviat millor. Hi ha un altre component que, com també us deia, i això també ens dificulta de vegades la gestió del personal del Ministeri, és la qüestió de la mobilitat. Vull dir, les ambaixades, alguns de vosaltres probablement ja ho ha estat a les ambaixades, són ambaixades amb unes estructures molt petites. L'ambaixada on hi ha més personal, diguem-ne, és una ambaixada que té 4 persones, és a dir, l'ambaixador, 2 diplomàtics i un administratiu. I això, en el cas, dono un exemple, en el cas de París, que s'ha de gestionar les relacions bilaterals amb França, s'ha de gestionar les relacions amb la UNESCO, amb la francofonia, amb el Bureau Internacional des Exposicions i ara té, a més, la relació amb Mònaco. És a dir, que són realment unes ambaixades amb poc personal, però moltes amb una tasca molt important que s'ha de dur a terme. De la mateixa manera que li dic ara a França, però també del costat de Brussel·les, també. El personal de l'ambaixada de Brussel·les també ha de gestionar la negociació de l'acord d'associació i, a banda d'això, la cooperació amb Bèlgica, Països Baixos i Luxemburg, i organismes internacionals que estan inscrits a la Haia. I, per tant, això és una tasca molt important i amb els recursos que tenim de vegades es fa difícil, però en tot cas nosaltres volem creure que a poc a poc el Ministeri s'anirà consolidant. Com us deia, ara hem tret 4 places de tècnica, una plaça de jurista també sortirà properament i que això també ens permeti d'anar consolidant el personal del Ministeri. El fet que tinguem també la llei del cos diplomàtic, això també és un incentiu i espero que també sigui una bona base per permetre als agents que treballen al Ministeri d'Afers Exteriors que puguin tenir aquesta visió de futur i de progressió i que això també sigui la manera que els puguem incitar a quedar-se a treballar al Ministeri d'Afers Exteriors. Quedaria, senyora ministra, el tema de l'Agenda 2030, de l'aplicació.
Doncs pel que fa a l'Agenda 2030, és un dels projectes que tenim sobre la taula. És un projecte transversal i que, amb el compromís que va agafar el govern d'Andorra el 2015, quan es va adoptar a les Nacions Unides, Andorra el que ha fet és aprovar un pla estratègic d'implementació de l'Agenda 2030. Aquest pla estratègic es va adoptar a la legislatura anterior. Actualment ara estem reflexionant sobre com posem en aplicació aquesta implementació, que serà una implementació que necessitarà la participació del govern. Es preveu la creació d'un grup de treball a nivell de govern amb els diferents departaments concernits. L'Agenda 2030 és una agenda que no només inclou la part de medi ambient, però també hi ha tota la part d'afers socials, igualtat de gènere, infants, joventut, o sigui que realment, i també econòmic, és a dir, que realment és una agenda, vull dir, que toca els diferents departaments i ministeris. I per tant ara estem amb la reflexió de com ficar-ho en marxa. També tenim contactes amb altres països que ja estan més avançats perquè també potser ens puguem inspirar. Ben entès, Andorra té la seva situació, però sempre pot ser útil de tenir elements que ens poden ajudar a construir aquesta estratègia d'implementació. I després també serà una estratègia en la qual també s'haurà de comptar amb el Consell General, amb els comuns, amb el sector privat i les associacions. Realment, o sigui que la voluntat és que pugui ser un projecte global amb la participació dels diferents actors d'Andorra. Però ara per ara estem, diguem-ne, a la fase inicial de reflexió per poder fer una proposta de la millor manera en els diferents actors que hi participaran en el futur.